Un altre producte típic d'aquestes festes són els lots de Nadal. Avui ens volem fixar i en volem conèixer uns de ben inclusius. A Campredó, al Baix Ebre, la Fundació Mercè Pla fa dies que treballa en un projecte d'elaboració d'aquests regals elaborats per persones amb discapacitat. La idea sorgeix a partir de fomentar el treball en equip i la cooperació entre professionals del Centre Especial de Treball. Amb aquests lots es regala la solidaritat, superació, passió i, sobretot, inclusió. Joaquim Domingo. Ens trobem a la Fundació Mercè Pla a Campredó, on s'estan elaborant uns lots inclusius molt especials. Especials per què? No pel seu contingut, sinó per les mans de qui els estan elaborant. Un exemple el podem veure aquí. Parlem amb la responsable de producció de tot aquest projecte, Jessica Martínez, i ens agradaria que ens expliqués aquest projecte. Mira, aquest projecte és el treball en equip i col·laboració amb les persones de l'especial de treball. Els productes són de productes de proximitat, del territori, a part d'altres associacions com nosaltres, l'Associació ALBA de Tàrrega. Amb els lots volem regalar solidaritat, il·lusió i superació. Podem veure com estan treballant ara mateix. Fa dies que esteu fent aquests lots. Quan porteu ja? Vam començar a treballar amb els lots de Nadal a finals de novembre, principi de desembre, i els acabarem el 22 de desembre. Doncs moltes gràcies i, si li sembla, anem a parlar també amb els seus protagonistes. Podem veure que, com dèiem al principi, les mans no paren. Tenim en Santi també. Què és el que aneu fent en aquests lots? Com és la producció? Pues la producció és la Martínez, la que ens porta el material, me diu el que va a cada bossa, i nosaltres pues, anem ficant tots els productes a les bosses i a deixar-ho tot arreglat. I llavors ja venem i es fica en el cel·lofan i s'acaba d'arreglar tot. Entenc també que és una experiència positiva també per les persones que estan fent i a més se'ls dona autonomia. Sí, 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 correcte, molt correcte. Molt correcte el que estàs dient. Estem fent tot el que estàs dient, vol dir, nosaltres anem col·locant tot el material i va tot així tot en cadena. Un treball en cadena. Tot un treball en cadena. Si uns van fent una cosa, els altres van fent una altra. Moltes gràcies. Podem veure tot el magatzem perquè aquests lots inclusius aniran d'aquí a altres famílies. Continuem parlant amb la Jessica. Quines són les persones que vindran a buscar després aquests lots? Són empreses del territori, com Javil, el Consell Comarcal, Mayo Consultors i després entre famílies d'aquí l'entitat que ens fan els lots. Clar, o sigui, tot queda a casa, quilòmetre zero, la producció i tot, i sempre amb la filosofia aquesta, amb les persones discapacitades i aquí al territori. Sí, amb productes de proximitat o productes d'altres associacions com nosaltres. Entenc també que és una experiència enriquidora. Abans comentàvem amb el Santi que en el fet de els permet autonomia, però què més destacaria vostè com a coordinadora del projecte? Amb els lots es regala solidaritat, superació, il·lusió, feina, inclusió, passió, somriure's als vosaltres i a nosaltres mateixos, ja que l'elaboració i muntatge d'aquests es prepara al nostre Centre Especial de Treball. Doncs molt bé, moltes gràcies per obrir-nos les portes d'aquí de la Fundació i desitjar unes bones festes a tothom i bon Nadal. Sí, molt bones festes i bon Nadal per a tothom. Moltes gràcies. Doncs ja ho heu vist, ara podem veure i fer una miqueta de recorregut per tot aquest magatzem, perquè aviat, anem ensenyant. Aquests lots aniran d'aquí, de la Fundació Mercè Pla de Campredó, a moltes cases del territori. Realment tenen molt bona pinta i fa il·lusió obrir un lot de Nadal com aquests. Moltes gràcies, Joaquim, també per portar-nos aquest projecte.